vaig dir, vols saber el que penso? Que des de 1900 fins ara, la reducció més important, però més important, que hem viscut i estem vivint, és la família. És veritat. El que passa que potser anem una mica, ja que ens sembla que anem una mica a poc, perquè ja hi ha canvis, eh? Però els homes és que estan acostumats a controlar tot. Sí, com el cas de la Rosa Vega. Una de les millors poetes de veu catalana i oblidada. A veure, en aquest cas s'ha de reconèixer que no és culpa de les dones. Això era... Podríem dir que dels homes també, eh? Tant homes i dones. És que li van fer una mica buit. Bàsicament perquè la Rosa Vegueró li va fer un pecat. Es va enamorar. Es va enamorar d'en Ferran Soldevila, que era un home casat. I en aquella època, el Ferran Soldevila era una persona molt coneguda de prestigi social. I clar, i ella va passar a ser l'amant d'en Ferran Soldevila. I això li tocava ser el paper de ser allò que es deia l'altre. També hem d'ubicar la seva història d'amor a l'època de la postguerra, una època gris, repressora. Totes les coses també s'han d'ubicar en el moment que s'ha viscut. Sí, sí. Mira que lliure es diu d'ella. No hi ha ningú entre nosaltres que hagi cantat l'amor d'una manera més nua, més humana i més sincerament dolorosa. Donaria la meva madreta per haver escrit els teus haïkus i les teves prodigioses elegies i les extraordinàries cançons. Ella també... Això l'escriu, que no era qualsevol. Ella també deia, em reconec fortament sensible a l'amor físic. Però sí, reconec que me preocupa i m'absorbeix massa la literatura. De fet, mai com ara he comprès que l'amor sense literatura no és. Ara us explicarem un conte que es diu l'Horta, que és d'ella. I jo diria que si us ho fixeu una mica i esteu molt al tanto, si no parleu fi, veureu que és la seva vida. És en metàfora, però la seva vida. No, jo no sé si realment es va donar compte del que estava fent, però es va escriure a dalt a baix la seva vida. Què va escriure? Va escriure la desolació, va escriure de la soledat, va escriure de la mort. Si més hem pensat que podem posar aquests poemes d'ella a dins d'aquest paisatge que és el seu conte, l'Horta. Si juntem les dues coses, podem tenir una idea de lo que aquesta dona va amar, va patir. I el gran que era com a dona i com a dona. Paraules sense dir. Coses amb una, llavis només, deixades les vacances. En la tarda de la fredolida, has fet florir la meva primavera. Rosa encesa del desig. Com m'esgarrinxes els llavis si sóc tan lluny de la mà. Sols tinc la mar per companya. Ella ve prou que em somriu dins de la cala arrebossada. Em somriuen els estels i la lluna niquelada, el campanar cinejant i la vela ben inflada, i la gavina en ple vol i el peix fugint de la xarxa. Rosa encesa del desig, com m'esgarrinxes els llavis. Mirada al mar, ni l'estela florida, ni clarors de cels novells, ni encetat cap nova dia. Vull l'erupció del teu nas, abraçant la teva vida. Vull la claror dels teus ulls i la teva veu amiga. Vull sentir-me com arrel dins de la foscor beneïda d'aquesta terra vivent del nostre amor. No em preguntis, amor, per què t'estimo, si no trobo raons. Però podia dir-te del rossinyol, la madrella, ni el batec de la sang, ni la segura dolcesa de l'arrel dins de la terra.
ni aquest braç suau de les estrelles. És que sabria ser l'ardent misteri d'unes ales signant l'atzolentant-me o el fluir de la font o de la branca que et respir quan l'aire passa. No em preguntis, amor, per què t'estimo, si et tenia dins meu i ni sabria ja veure't com a tu, perquè respires dins del meu respir, si dels meus somnis ets l'únic somni viu que no podria arrabassar contra meu, per fer-me companyia la solitud només, la solitud immensa de l'estimar infinit, que voldria ser terra, aire i sol, mar i estrella, perquè fossis més meu, perquè jo volia l'estrella. De paradís, sols rebost de birra. Si volia el foc, ai, cendra mesquina, i cercava la llum, la nebra venia. L'amor i l'edat, dolor responia. Ell s'ha fet senyor de la vida, per mal del repòs s'hagi pogut per mi. Tan sols, el mantell d'un tros de cel marí. Vull el silenci dolç de la gavina dibuixant el contorn d'una cala ben fina. L'olivier d'argent, un xiprer més ardit i la rosa florint.